Hola, bon dia. Què tal? Bueno, espero que estigueu molt bé. I en el present vídeo volia fer una reflexió, volia parlar sobre el tema de les adopcions, no? De les protectores, com estan de plenes, de l'acció, diguem-ne, social, de contribució a la societat, que és adoptar un gos o un gat, i bueno, tot el que repercuteix i els beneficis que comporta tant per l'animal que surt d'una protectora o d'un refugi com, com per la pròpia família que fa aquest pas i que dona aquest pas tan important d'ampliar la família amb un altre ésser viu. Per tant, crec que és un tema, evidentment, que està molt estès, però que a vegades crec que poder no ens parem a pensar en la profunditat de les coses, no? I adoptar no només és doncs això, diguem-ne, ampliar la família amb un gos o amb un gat i conviure amb ell cada dia i donar resposta a totes les seves necessitats, que evidentment que sí, sinó que, a més, és una acció col·lectiva que va més enllà d'ampliar la família, que lògicament sí que és té aquesta funció també, sinó que més enllà d'això estem generant doncs, una acció que afavoreix a la col·lectivitat i a la societat, perquè penso que una societat realment doncs, madura, sana i equilibrada, psicològicament, faria molts més esforços i hauria de fer molts més esforços en què, per un cantó, hi hagués molt menys animals en aquestes situacions de protecció, de protectores i de refugis, que no dic que no es facin coses, que es fan moltes, però és que, malauradament, doncs al final vivim en la societat que vivim, molt individualista, cada cop donant més valor a certes coses, i en canvi a allò que li haurem de donar valor, que són la resta d'éssers vius, i conviure amb ells d'una manera el més sana i equilibrada possible, ens trobem que que malauradament no és així, i que cada cop hi ha més famílies que adopten, però alhora hi ha un volum de gossos i de gats a les protectores realment molt preocupant i molt trist i molt lamentable. I això és fruit d'un reflexe d'una part de la societat que no dona el valor que tenen els gossos i els gats, només per ser gossos i gats, això vagi per davant, però és que, a més, per tot allò que aporten a la societat, no? I que ens han aportat, no només ara, sinó des de fa segles i milers d'anys. Per tant, crec que a vegades no ens parem a pensar prou bé doncs això, quina repercussió i quin... Meva, acaba de passar no sé si s'haurà vist el vídeo, però acaba de passar un falcó. Sí, Déu-n'hi-do. Ara va cap allà. Si torna a passar intentaré gravar-ho. Déu-n'hi-do. Aquestes coses que passen i que et quedes una mica sorprès. Això, el que anava dient, que hem de fer un exercici de responsabilitat, totes aquelles famílies que decideixen conviure amb un gos i amb un gat, i en comptes, crec jo, de valorar la compra, perquè molt sovint ja sabem que això de la compra va fruit de modes i d'històries, no? No sé, fa uns anys es van posar de moda, jo què sé, els bulldogs francesos, molts gossos de presa, després el Shiba Inu,
Ara una mica el Pomerània, el Tekel, el Chihuahua, bueno, en fi, totes aquestes coses que passen i que malauradament, quan un decideix doncs, comprar un gos, ara no entraré en això, però sí que, diguem-ne, aquesta decisió està fent que hi hagi gossos a les protectores que porten anys i que porten temps i que necessiten sortir i que al final són gossos igual, amb les seves necessitats igual, i amb una sèrie de necessitats encara pitjors perquè conviuen i viuen en un entorns pues això, tancats i que tot i que estiguin ben atesos i ben cuidats, però al final estan tancats i no haurien d'estar-ho, no? I tot per decisions humanes, no? I per tant és una necessitat que tenim a les nostres societats que si, en el fons, si tots poséssim més de la nostra part, doncs sens dubte que hi hauria molt menys patiment en les protectores i els refugis i podrien destinar doncs, més recursos als pocs gossos que poguessin haver-hi i gats, doncs donar-li una millor qualitat de vida. Per tant, al final, quan adoptem i prenem la decisió d'adoptar, no només estem ampliant la nostra família, amb tot el que comporta, sinó que, a més, estem fent un acte de responsabilitat en el conjunt de la societat. I sembla que a vegades això ens oblidem, però és un element igual d'important. I que treure un gos o un gat d'una protectora i portar-lo a una llar amb la família i amb tot el que comporta, no? El conviure amb ells i treure'ls a passejar, cuidar-los, gaudir dels passejos, gaudir d'ells a casa, etc. Això és impagable, sincerament. I el que et dona un gos que ha tingut una vida complicada o una infància complicada, que en molts d'ells, amb 2 mesos, han viscut, en aquest període tan curt, unes vides realment terrorífiques i que, evidentment, això doncs, passa factura. I que amb pors, inseguretats, amb 1000 històries. I que això, després, ostres, treballar-ho i donar-li la millor qualitat de vida possible i que vagi desenvolupant-se de la millor manera possible, doncs no té preu. Per tant, i és un bé pel gos, per la societat, en definitiva, també, no? Llavors, crec que és una reflexió que hem de fer i que va molt més enllà del fet d'ampliar la família o no. I, bueno, crec que Boira està d'acord. I, bueno, doncs això, una petita reflexió i en aquests dies que venen de Nadal, de famílies, etc., doncs crec que és bo poder tenir espais una mica per pensar segons quines coses i per xerrar amb les famílies, amb els amics i compartir, no, una mica. I, bueno, això. Si t'ha agradat el vídeo, sisplau, dona m'agrada i comparteix amb amics, etc. perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos doncs arribi al màxim de gent i de famílies possibles. Així que gràcies i fins la propera. I bon Nadal, bones festes.